I bé, el secret dels castells només és aquest, és assajar-los molt, sempre amb la mateixa gent, i això, tenir gent a l'assaig per poder fer això, una torre de 8 en folre. Ara tenim els quarts col·locats. Una diada calorosa, una diada que està apretant-li força la calor i que l'estat de la plaça és bastant acceptable pel quant nombre d'aficionats que estan aquí per ser una diada de Sant Miquel i que tots estan aprofitant els racons de l'ombra. Ja tenim els 15 col·locats a la torre de 8 en folre dels castellers de Vilafranca. Veiem que pugen tots els membres de l'estructura de la torre. Això vol dir que en cap moment hi ha hagut alguna baixa d'algun casteller. Sí, sí, estan pujant exactament els mateixos, amb un pis menys, però és molt important això, no? Que els dosos i la canalla doncs, tinguin la confiança de fer una torre de 8, que hem fet moltes vegades aquest any. Dosos col·locats, l'acotxador que arribarà a l'alçada de dosos, l'enxaneta remunta al pis de 15, acotxador col·locat en aquest moment, l'Èrica, que és l'enxaneta d'aquesta torre de 8 en folre, els castellers de Vilafranca, ara clava un peu, traspesa i ara carrega la torre de 8 en folre dels castellers de Vilafranca, una torre de 8 d'aquelles que fan enveja, Xavi? Sí, sí, quan veus la nostra, l'única que hem fet, que anava banda i banda, doncs encara ens queda molt, molt de treball, perquè aquesta torre de 8 i torre de 9 ja fa molts anys que l'estan treballant els castellers de Vilafranca i es nota. El Gatsby i l'Esclassant la tenen paradíssima i el Sergi i el Toni doncs, ni es mouen. Doncs els castellers de Vilafranca que completaran la torre de 8 en folre en aquesta segona ronda o en ronda de repetició després d'haver fet un intent de torre de 9 en folre i manies. Veurem que ens preparen la tercera ronda on és possible que s'intenti el 4 de 9 en folre. No sabem si en folre l'agulla perquè la veritat és que hauran de necessitar moltíssima gent.